Que sí, señor. Diga todos juntos. Si a tu ventana llega una paloma, trátala con cariño, que es mi persona. La música de Xarxa i Port Vell va arribar ahir al Passeig Marítim. Els mataronins van donar el tret de sortida a les Santes amb les cançons més tradicionals. Ay, chinita, que sí. Ay, que dame tu amor. Ay, que vente conmigo, chinita. Les habaneres que ja escoltaven els nostres avis van endinsar el nombrós públic en records i imatges marineres. La vella Lola o el meu avi no van faltar a la cita. I com no podia ser d'una altra manera, en una vetllada d'habaneres, el rom cremat va escalfar l'ànim de tots els mataronins, per començar la festa amb l'ànim encès. Aquest és el primer acte musical de les Santes 2000 que, amb aquestes notes i a la llum de la lluna, va començar amb gran participació i amb molts bons auguris. Infladarem la vela, que arribarem a fort, i allí veurem la festa.